Bon dia a tothom. Benvinguts a aquesta sessió informativa sobre els programes de mobilitat de la FIP. Realment fa molt goig veure que hi ha tant interès en la mobilitat. Aleshores, jo soc l'Anna Demir, que soc la vicedegana de Relacions Internacionals, i m'acompanya la Carol Martín, que treballa a la secretaria de la FIP portant tots els temes de mobilitat. I en la sessió d'avui, bàsicament, el que volem és explicar una mica què és això de la mobilitat i com funciona. És a dir, respondre això, totes les preguntes del cómo, el cuándo, el dónde. Parlarem una mica de motivació ara al principi i després us anirem informant dels diferents programes que hi ha, de les diferents condicions, i a partir d'allà ve una feina que és vostra de saber què és el que s'adapta millor a vosaltres i anar buscant més i més informació. Les transparències estan mig en català, mig en anglès, com podeu veure. Al final de tot, si hi ha preguntes, o sigui, tota la xerrada serà en català, si hi ha preguntes, les responc, si hi ha preguntes en català, castellà o anglès, les responc en el mateix idioma que s'hagin formulat. Però crec que en general està tot bastant clar. Aleshores, aquest any, quan us apuntàveu aquí a la sessió de mobilitat, en el formulari hi havia un camp per posar quins dubtes tens, quines preguntes tens, i alguns o algunes de vosaltres heu dit, ostres, que no tinc ni idea de què és això de la mobilitat, explica-m'ho tot. Aleshores, he posat una primera transparència, com molt resum de tot el que vindrà, i després ja anirem desgranant. Però per si algú hagués de marxar en els propers 5 minuts, només amb això ja es faria una idea del bàsic. A la part negra, per dir-ho així, hi ha les diferents variants de la mobilitat de les que ens centrarem avui, que són bàsicament estades acadèmiques, que és el que acabeu fent la majoria, que és anar a una altra universitat a fer unes quantes assignatures allà. Parlarem també d'estades en pràctiques, vaig no sé on a fer unes pràctiques, en lloc de fer-les a una universitat, a una empresa d'aquí de propera, me'n vaig a un altre país a fer-les. I parlarem també una mica de les dobles titulacions que tenim a la facultat, en aquest cas concretament de les dobles titulacions que tenim a Europa, diria, perquè les dels Estats Units, si a algú li interessa, ja va una mica tard, perquè tenen tots els deadlines molt abans i ja en vam parlar a la tardor. Com el qui, quan, què, la mobilitat està oberta a tot l'estudiantat de la facultat, crec que no m'he deixat cap grau ni cap màster. L'únic requisit, únic entre cometes, el requisit que us posem és que quan marxeu, en el moment de marxar de mobilitat, tota l'obligatorietat dels vostres estudis, sigui el grau o el màster, ha d'estar aprovada. Excepte si esteu en un grau que té obligatòries a quart, com el G7 i el BBI, que en aquest cas es pot marxar sense aquelles assignatures aprovades. Però tota la resta heu de marxar amb tota l'obligatorietat i això vol dir que si volguéssiu marxar al Q1 del 26-27 hauríeu d'haver matriculat ja tota l'obligatorietat que us faltés i si volguéssiu marxar al Q2 del 26-27 entre ara i el proper quadrimestre heu d'haver fet tota l'obligatorietat. Hi ha alguna pregunta sempre és què passa si l'he matriculat i al final la suspenc? Intenteu, si us plau, que no passi. Feu els vostres esforços més grans que no passi i en el cas que esperem que no passi, que acabi passant que, ostres, que m'ha quedat una obligatòria d'especialitat, ja ens ho mirarem. I en algun cas hem fet alguna excepció, però si us plau, planifiqueu-vos bé perquè no passi i els quadrimestres abans de marxar, i els que marxeu també, a tope. I què es pot fer amb mobilitat? Doncs el que jo faci amb mobilitat acabarà reflectit en el vostre expedient. Majoritàriament són crèdits optatius, també es poden fer complementàries d'especialitat, també es pot fer TAET 2 en mobilitat. Per fer TAET 2 en mobilitat no cal que l'altra universitat tingui una assignatura que es digui TAET 2, perquè això és impossible, quasi, sinó que es tracta de
de buscar una assignatura que sigui prou similar a TAET 2 i que el responsable de la vostra titulació, ja sigui de l'especialitat o del G7, us autoritzi a dir, val, si aquesta assignatura serveix com a TAET 2. Es pot fer el TFG i el TFM en mobilitat, es poden fer pràctiques en mobilitat. Això és com una mica la visió més genèrica. I aleshores, si algú hagués de marxar corrents, li diria, mira, te'n vas al web de la FIP, que suposo que el coneixeu, hi ha una part que posa mobilitat, allà està tot o quasi. Hi ha calendaris, hi ha tràmits, tots els destins, algunes ofertes de pràctiques, contactes, notícies per anar seguint tot el que va passant. Aleshores, la tenia oberta per aquí. Les transicions aquestes no són ideals. Si no hi heu entrat mai, l'apartat mobilitat, suposo que sí, però l'apartat mobilitat fa aquesta pinta i si se n'aneu a out, que sou vosaltres, que sou els que marxeu fora, aquí teniu informació sobre estades acadèmiques, sobre estades en pràctiques, sobre les dobles titulacions, sobre altres coses que es poden fer en mobilitat, que també podeu donar-hi un cop d'ull, perquè potser no són el tema d'avui, calendaris sobre quan s'obre aquest tràmit, quan es tanca, les sessions informatives, que és el d'avui, informació sobre beques, que ja en parlarem després. També hi ha aquesta part d'aquí, que això ho volia lligar ja amb la part de motivació, de per què hauríem, o què em pot aportar fer una mobilitat. Aquí on hi ha, si cliqueu, si aneu sobre experiències de mobilitat, hi ha un grup de... Ja sé que Facebook no és la xarxa social que es faci servir més avui en dia, però de moment ho tenim aquí. I hi ha un grup obert on els estudiants que tornen de mobilitat posen la seva experiència. Ens posen un breu text dient, doncs mira, he anat a no sé on, he fet això altre, trobar allotjament era molt fàcil, trobar allotjament era molt difícil, el menjar a la cantina universitària estava molt bé i estava molt bé de preu, no sortís de restaurants perquè són molt cars, sortir de festa és barat, sortir de festa és car, he pogut fer molt turisme perquè al costat tenia un aeroport que tenia molts vols barats, els profes superguais, és un lloc molt aplicat, etc. Cadascú explica la seva experiència i el que li ha portat. Aleshores, òbviament no ens dedicarem a entrar a tots aquests Facebooks, però ho teniu aquí i és un lloc superbo per anar, per dir, ostres, a mi m'atrau aquesta zona, vaig a mirar la gent que ha anat allà amb què s'ha trobat. En general les experiències són superpositives, però si hi ha alguna cosa que no funciona bé a una destinació o algú que ha tingut una experiència dolenta per algun motiu, doncs també ho posa i també és bo de saber. Aleshores, una mica com a resum de... Deixa'm que torno a la presentació. A veure si ja soc capaç. Fantàstic. Una mica com a resum de la motivació, us he fet un parell de fotos d'algunes experiències d'aquestes que hi ha al Facebook. Que per nosaltres la mobilitat té com tres potes o tres raons de ser. Una és l'acadèmica, al final la mobilitat, una part d'aquests crèdits que jo haig de fer en el meu grau o en el meu màster, els acabaré fent en una universitat o en un centre estranger i això repercutirà després en el meu expedient, avançaré en el meu grau. L'altra és la part professional de tot el que us pot obrir professionalment fer una experiència de mobilitats, de contactes, de maneres diferents de treballar, de maneres diferents d'estudiar, de noves competències, treball en grup, millora d'idiomes, òbviament. I l'altra, que crec que és la que per la majoria acaba tenint un pes més important, segurament, o el que acaba quedant més en el record, és tota la part personal. Tot el que marxar de mobilitat suposa a nivell personal de sortir de la zona de confort, aprendre a espavilar-me sol, conèixer gent nova, adaptar-me a un nou ambient, etc. I estic bastant segura que la gent que marxa de mobilitat al cap de 5 anys potser no recorda exactament aquella assignatura que va fer sobre el que sigui. Quin era el temari exactament, igual que segurament tampoc recordeu massa el temari d'algunes assignatures que vau fer primer
el que sigui, però sí que recorda els amics que va fer, la gent que va conèixer, o aquell viatge que vaig fer, o com vaig aprendre a cuinar, o el que sigui. I aleshores, aquí ja us he posat... Això són com captures d'aquest grup de Facebook que us deia. Aquest és en Santi, que va marxar el Q2 de l'any passat i se'n va anar a Fontys, que és una universitat que hi ha a Eindhoven, als Països Baixos. Als Països Baixos sempre hi ha molta demanda. És una universitat que és superaplicada. I aleshores tinc... Ara tinc el problema que no hi havia pensat en això, que estem nosaltres davant de la pantalla. Us el llegeixo ràpid. Diu, aquest Erasmus a Fontys ha estat, sense exagerar, una de les decisions més potents de la meva vida, i això és una frase que es repeteix molt, és la millor decisió... Ara, sabeu que el nou lema de la UPC, de les portes obertes d'enguany, és la millor decisió de la meva vida? Doncs, això és encara millor. No sé, però és una gran decisió. Diu, he après una barbaritat sobre videojocs, perquè ell va anar a fer coses de videojocs, he millorat el meu game de treball en equip, és a dir, una part com més que segur que en el futur professional hi serà útil, i he tastat la vida d'expat sense mar a prop, i torno amb amics que va a la nord, una col·lecció de viatges i un power-up personal i acadèmic, i això que repeteix tothom, si tens l'oportunitat no dubtis, o vés a Eindhoven o vés a qualsevol altre destí, i això, el futur és pels valents. He subratllat això de qualsevol altre destí perquè hi ha destins que són molt coneguts. Sé que Suïssa sempre és un destí que atrau molt, hi ha certes universitats del nord d'Europa que també, universitats holandeses, però al final es tracta que trobeu el vostre destí, quin és aquell lloc que s'adapta a vosaltres, i aneu on aneu, jo crec que serà una gran experiència. Els Països Baixos són, us deia, un destí bastant habitual. Us he posat un altre d'un destí menys habitual, que és la Noel, que va anar a Tartu, entenc que el Q1 de l'any passat. Tartu està a Estònia, i diu exactament això. Recomendaría la experiencia a cualquiera, ya que es una oportunidad única para crecer tanto personal como académicamente. És a dir, creixeu, és una manera de créixer i de... Porteu uns anys aquí a la facultat, sobretot els de grau, amb 3 anys molt controlats, el quart any és el moment també una mica de florecer, que diuen. I no sé si llegeix el de baix, aquí diu justament això. Aunque Tartu no es el destino Erasmus más típico, para mí fue el lugar ideal por la calidad de los estudios, el coste de la vida y aparte la posibilidad de explorar los países del norte de Europa. O sigui que va aprofitar que estava allà situat als Països Bàltics i va fer unes bones voltes i tothom va posant fotos així ben curioses de tot plegat. La immensa majoria de les mobilitats que feu són a Europa i són dins del programa Erasmus, però sempre hi ha uns quants de vosaltres aventurers i aventureres i sempre tenim uns quants destins a Àsia i tenim uns quants destins a Amèrica Llatina. I vam demanar a un parell d'estudiants que van anar a la Xina el quadrimestre passat que ens enviessin també la seva experiència. Són el Hao Chen i la Zijian Zhu. Són estudiants del BBI, potser alguns els coneixeu, van entrar com en el segon any del BBI, i ells des de molt al principi del seu grau, jo he vist que hi ha alguns de vosaltres que esteu a primer o a segon i us heu apuntat a la xerrada, una mica per saber, suposo que per començar a veure de què va tot plegat. El Hao i la Zijian, quasi des del principi del grau, no sé si estaven a primer o a segon, ja van començar a dir que nosaltres voldríem fer un quadrimestre de mobilitat a Xina. En aquell moment ja hi havia, jo no hi era, estaven la Carol i l'Anna Rio, que era aleshores la vicedegana, però ells ja van estar com demanant i començant a informar-se i a fer els tràmits. Ells van tenir una mica de dificultat perquè ells tenen oficialment nacionalitat xinesa i a vegades les universitats xineses no volen que gent de nacionalitat xinesa hi vagi, però al final van lluitar bastant i ho van aconseguir. I els vaig demanar que ens fessin uns vídeos explicant una mica com els hi ha anat i us els passo.
Hola a tots, em dic Hau, soc alumne de quart del grau d'Intel·ligència Artificial. Avui m'agradaria compartir amb vosaltres breument com ha estat la meva estada de mobilitat a Xina. Si hagués de resumir aquests mesos en una sola paraula, seria espectacular. Primer de tot, la Xina és immensa i els països són impressionants. He tingut la sort de no quedar-me quiet i he pogut viatjar a llocs increïbles com els monuments de Pequín, la modalitat de Tianjin, el fred i la neu de Harbin i les històries de Dathun i Shenyang. Però més enllà del turisme, viure allà t'ensenyen a espavilar-te. He après a viure sol, a gestionar el meu dia a dia i a conèixer gent de tot arreu. A més, un gran avantatge és que el cost de la vida és molt més econòmic que a Europa, la qual cosa et permet gaudir més de l'experiència. En l'àmbit acadèmic, diguem-ne, l'experiència ha estat clau. He pogut aprofitar matèries punteres com la intel·ligència artificial i la visió per computador. El menys interessant no ha estat només el contingut, sinó veure visions molt diferents de com resoldre els problemes. Això m'ha obert la ment professionalment. A nivell cultural, el menjar és boníssim i amb una varietat infinita. I us vull confessar una cosa curiosa. Tot i que sóc jo d'origen xinès, aquesta experiència m'ha ensenyat moltíssimes coses noves que no sabia. He descobert la meva pròpia cultura des d'una altra perspectiva. Per acabar, si em pregunteu què m'ha portat realment marxar de mobilitat, us diria que m'ha donat una visió global. M'ha portat maduresa, perquè he hagut de gestionar-me totes les rutines, el menjar, flexibilitat, perquè he après noves metodologies de treballar i connexió amb els meus orígens. Tornar a casa sentint que he crescut com a professional i com a persona és el millor regal. Així que, si teniu l'oportunitat, no ho dubteu. Sortiu de la vostra zona de confort perquè val la pena. Moltes gràcies. Jo espero d'aquí un any, doncs... No, des del principi no. Bé, és igual. D'aquí un any podrem posar algunes fotos o alguns vídeos vostres i sobretot si marxeu de mobilitat, que espero que sí, quan us demanem... Si m'anés escrivint mails demanant fotos, demanant aportacions, doncs està xulo que hi hagi tota aquesta renovació de que els estudiants d'un curs poden veure com els hi ha anat els del curs anterior i així anem fent roda. I veieu, sempre és el mateix.
una part acadèmicament m'ha anat molt bé, professionalment m'ha servit molt i personalment espectacular. I si encara voleu veure més fotos, fins les finals de la setmana que ve, no sé si potser alguns ja heu passat ja, a la biblioteca hi ha, a la planta baixa, just a l'entrada, hi ha una exposició, que ja és la segona edició que fem, crec, que és de justament totes aquestes fotos que ens envieu de les vostres experiències que teniu en mobilitat, doncs muntem una exposició al hall de la biblioteca perquè tothom les pugui veure. I per tant, us podeu passar i donar-hi un cop d'ull. I ara sí, tanco una mica la part de motivació i anem a la part més informativa. Aleshores, quasi el més important, o del més important. Es tracta de que escolliu i que us informeu bé sobre quines destinacions hi ha i quins programes hi ha. O potser primer escolliu si voleu fer pràctiques, si voleu fer estudis o voleu fer doble titulació i a partir d'allà mireu les opcions que teniu. I no és només escollir la destinació perquè tinc moltes ganes d'anar a aquesta ciutat, que també és un motiu, però necessiteu passar una estona informant-vos de quina és l'oferta en aquella universitat, assegurar-vos que és una oferta que s'adapta als vostres interessos i a les necessitats del vostre grau. Tenim moltíssimes ofertes, però n'hi ha algunes que poden ser més indicades per un perfil o per un altre. Després penseu que us haureu de desplaçar fins allà, haureu de viure allà, el cost de la vida pot ser una cosa important, podeu ser que sigui més o menys important per vosaltres. No us obsessioneu només amb una única opció, de fet en podeu demanar diverses, està bé que en tingueu diverses. Aquest mapa que hi ha posat és... Ara potser hi entro al web perquè veieu on està. És el que està... Això hem de pensar per l'any que ve, que s'ha de fer més amunt. És el que tenim a la pàgina web on tenim tots els nostres partners. Hi ha una marca d'aquestes per cada partner. Òbviament, a Europa no es distingeix quasi cap país. I ara estem en un moment que, aquí no es veu, però el més proper que tenim, jo diria que és Tarragona, perquè hi ha aquest programa de mobilitat espanyol que es diu SICUE, que permet fer mobilitat en universitats espanyoles, i fins i tot algú podria fer una mobilitat a Tarragona. I si dieu, no, és que Tarragona està massa a prop, el que ara mateix està més lluny és aquell d'allà, que és Melbourne, Austràlia, que sou els primers que el podeu demanar. I entremig estan les Canàries, també, una mobilitat a les Canàries, tampoc fa mala pinta. Com veieu, n'hi ha uns quants a Amèrica i uns quants a Àsia. I potser... Entro un moment molt ràpid. Al web, si aneu directament de mobilitat a universitats partner, aquí teniu el mapa d'abans i aquí estan tota la llista per cada país, totes les universitats amb les que tenim conveni, i si cliqueu en cadascuna us porta al web de la universitat i si tenen un fact sheet, que és com un resum de facts, de coses o de fets per a estudiants d'intercanvi, doncs tota la informació la teniu allà. Per tant, és qüestió d'anar entrant i buscant. I abans de la... Mira, ja aprofito. I abans de la llista d'universitats partners, diguem, dels Erasmus, tenim totes les universitats amb les que tenim conveni de doble titulació, que és quelcom també amb el que parlarem aviat. Aleshores, el nostre consell és que, si voleu fer una estada acadèmica, remeneu i busqueu destins, mireu experiències i aneu mirant que realment el que hi ha allà s'adapta. Allà hi haurà informació sobre els terminis, sobre com van els quadrimestres. No tothom fa els quadrimestres iguals que nosaltres, doncs heu de ser conscients de tot això a l'hora de planificar. I he posat una foto amb alguns... És
que tenim no sé quants destins, però moltíssims. He posat una foto amb uns quants. Tenim el RMIT, que és el nostre partner de Melbourne. I, de fet, RMIT és una universitat que té diverses seus i si demaneu mobilitat amb aquesta universitat podeu escollir si voleu anar a la seu d'Austràlia o voleu anar a la seu de Vietnam. Però les places són... un cop us donen plaça haureu d'escollir si Austràlia o Vietnam, si no són separades. I, de fet, a Vietnam aquest any també tenim una universitat nova, que és la HUST. I després per Europa moltíssimes, en llocs superinteressants. I us he posat algunes menys estàndard, perquè, no sé, per exemple, sé que els països nòrdics tenen moltíssima demanda, Suècia, Dinamarca, Noruega, Finlàndia. Hi ha universitats que són com molt conegudes, com per exemple KTH, però els països nòrdics estan plens d'altres universitats. Teniu Uppsala, que hi ha qui diu que és com l'Oxford dels països nòrdics. L'any passat vam tenir un estudiant que va anar a Umea i ens va fer una aportació al Facebook, que la voleu mirar, és impressionant. Va tenir una gran experiència. A Noruega hi ha Oslo, però també hi ha Bergen, també hi ha Trondheim. És a dir, obriu, no podeu... O sigui, a KTH, no recordo si hi ha quantes places hi ha, però no podeu anar tots a KTH, per tant, diversifiqueu. El mateix, Centre Europa també és una zona bastant popular, hi ha Praga, Polònia, Viena són destins molt demanats, però a Àustria mateix hi ha Graz, hi ha Vorarlberg, hi ha moltes altres universitats. Graz és un partner de la UPC via el programa UNITE, o sigui que també està bé explorar-ho. I si realment, pel que sigui, necessiteu estar a prop de casa, a França tenim un munt de destins. Hi ha moltes opcions a França molt interessants, moltes escoles diferents. No totes les classes són en francès, això heu d'anar entrant i heu d'anar mirant les opcions. Normalment a França coses com l'allotjament a vegades són més fàcils perquè hi ha universitats que tenen residències pròpies a preus raonables, els menjadors universitaris estan bé. Aquí hi ha una part que sou vosaltres que us heu de dedicar, ara que suposo que encara no teniu molta pressió de les classes, doncs anar buscant i anar decidint. Aleshores, abans d'entrar a la part com més d'Erasmus o d'estades acadèmiques, deixeu-me que comenti un moment sobre dobles titulacions. Ara també és el moment de demanar plaça per a una doble titulació, excepte per les dobles titulacions que tenim a Europa. I, com us deia, ja a la pàgina web estan posades i bàsicament són a França i Itàlia. A Itàlia tenim amb Torino i amb Pàdua pels màsters. I a França en tenim un parell, una Clermont-Auvergne i la de Grenoble, i després hi ha diverses dobles titulacions amb el màster MIRI amb HPC. I aquest any tenim un estudiant que ha fet la doble titulació, que està en el segon quadrimestre de la doble titulació del MDS, del màster en Data Science i de la Universitat de Pàdua. Jo diria que és el que l'estrena, no? Sí. I l'hem donat al Walter, que és el Walter Troiani, i que ens expliqués una mica com li havia anat, però no ens ha fet un vídeo, però ens va fer un resum de la seva experiència, ens va enviar unes fotos i us ho he posat aquí. I això, ell deia que parla que la universitat, per ara fa aquest de baix que es veu menys, que està a la Universitat de Pàdua, amb el gran professorat que hi ha allà, diguem que l'ha ajudat a apropar-se al seu objectiu de ser un referent en el camp de l'IA i en l'NLP. Sembla molt content del programa acadèmic, dels professors i de les assignatures, i també és un altre que justament ha anat a fer una mobilitat en un país on té arrels i per tant hi ha tota una qüestió personal important, però com veieu, llocs bastant xulos sembla que ha anat. I diu una mica el mateix que tothom. S'emporta vivències, s'emporta molts contactes, s'emporta creixement. M'ha agradat això de dir, és una experiència com per construir-te una mica a tu mateix, sobretot com a nivell de màster que ja està pensant, ja el punt professional, el Walter ja el té molt a prop.
Exacte, no he dit que és una doble titulació. Una doble titulació és 2 títols en el temps d'un, essencialment. És a dir, el màster en Data Science, si el feu aquí, dura 2 anys, i si el feu en doble titulació, dura 2 anys i obteniu 2 màsters, el nostre i el de l'altra universitat. I, per tant, això us permet tenir com qualificació, una qualificació que és vàlida en 2 països. O sigui, esteu a Itàlia, teniu el màster d'allà, esteu aquí, teniu el màster d'aquí. I sempre els teniu tots 2. I aquí una mica també parla una mica de la part econòmica de dir, ostres, jo volia alguna cosa que afegís un plus al meu perfil, però jo no tenia marge econòmic per anar-me'n a San Francisco, Nova York, a Zúrich. Després m'he anat a Pàdova i això m'ha donat un impuls important. I sembla que es faci... Tenim un parell de dobles titulacions per màster a Itàlia i la de Clermont-Auvergne també és per Itàlia, també és per màster. I sembla que us comenti una mica la que és més nova de les que tenim, la que just la podríeu estrenar, o espero que algú l'estreni aquest any, que és una doble titulació amb l'INP de Grenoble, que és també un altre partner d'UPC a nivell Unite. I aquesta doble titulació és la primera que tenim que també és per a estudiants de grau. És a dir, de fet, és per estudiants només del GEI. La podeu fer amb el GEI o la podeu fer amb el MEI, amb el MIDI o amb l'MDS. I si la feu amb el grau, és una mena de parts internacionals, si li voleu dir. És a dir, faríeu els 3 primers anys del grau aquí i faríeu els 2 segons, o sigui, faríeu 2 anys a Grenoble, que poden ser del seu màster o poden ser del seu títol d'enginyer, depèn de si ho feu en anglès o ho feu en francès. I quan acabéssiu, amb alguns dels crèdits que haguéssiu fet a Grenoble i la feina que haguéssiu fet allà, completaríeu el 4è any del GEI i tindríeu el GEI, i amb tot el que haguéssiu fet a Grenoble tindríeu el títol de Grenoble. Per tant, en 5 anys tindríeu 2 títols que seria el mateix aquí que fer grau i màster. I a nivell de màster sí que és un 1+1, d'un any aquí, un any allà, el màster d'aquí i el màster d'allà. I si algú està molt interessat en les dobles titulacions i necessita més detalls, després m'escriviu o en parlem un dia i us expliquem exactament totes les condicions. Està tot explicat al web igualment. I aleshores, anem ara per les estades acadèmiques, que és el que segurament acabareu fent la majoria. Aleshores, aquí hi ha una mena de resum de tot plegat, espero no deixar-me massa informació. O sigui, estades acadèmiques vol dir anar a fer assignatures i a vegades TFG o TFM, i l'avaluació és tota a destí i amb les notes que vosaltres vingueu agafarem i les transformarem en unes taules que hi ha i les posarem al vostre expedient. Tot el que estigui provat, el que estigui suspès farem veure que no ha existit mai, més o menys. Aleshores, les estades acadèmiques, hi ha les del programa Erasmus+, que són com les de la Unió Europea i Països Associats, i hi ha totes les que tenim a la resta del món, que tenim... És això, si us n'aneu a Melbourne, doncs no és un Erasmus+ de la Unió Europea, però és una estada acadèmica i de fet també tindríeu dret a beca, que després explicarem. I estades acadèmiques, això m'ho comenti perquè he vist que alguns en el formulari ho heu preguntat, també inclou les estades SICUE, que són estades... SICUE són els Erasmus dins d'Espanya, i aquestes no les tramitem nosaltres directament, sinó que les heu de demanar via la UPC, i el deadline, o sigui, la data límit és aquest divendres. Per tant, si algú està interessat en fer un SICUE, en fer una mobilitat en una universitat espanyola, primer mireu els partners que tenim, que estan també posats al web, i hauríeu de fer l'aplicació com que avui o demà, quasi. I està posat, al web de mobilitat està explicat com es fa. Aleshores, intento no deixar-me res sobre aquesta part d'estades acadèmiques. En aquestes estades obrim els partners que tenim.
Aleshores, clar, sou molts. Si cadascú volgués anar a un lloc diferent, no hi hauria cap problema, però moltes vegades passa que hi ha moltes persones que volen anar al mateix lloc, però clar, no podem enviar 50 estudiants a Suïssa, o on sigui, o a KTH, o a TUM. Per tant, el que hem de fer és tota la gent que sol·liciti mobilitat, ordenar-la, i sou tots de graus, esteu en graus diferents, en màsters diferents, i aleshores el que fem és us ordenem per nota, però com que cada grau té com la seva nota mitjana, doncs fem una part de ponderació que és la vostra nota mitjana respecte a la nota mitjana del vostre grau en els últims 3 anys, i això compta el 75%, i el 25% restant ve del vostre alfa, que és la vostra taxa d'eficiència en els últims quadrimestres. És a dir, si els últims 2 quadrimestres heu aprovat tot el que heu matriculat, la vostra alfa és de 1 o del 100%. Això està posat també en l'expedient on posa taxa de rendiment o alguna cosa així. I si no, doncs a vegades és del 80, a vegades és del 75. Per tant, és una manera d'ordenar-los per notes. I enguany és el primer cop que els estudiants del BBI s'incorporen a la mobilitat, perquè ja han arribat a tercer. Aleshores, el BBI, o sigui, el grau en bioinformàtica, té algunes característiques una mica especials, perquè les seves assignatures, moltes no són, o sigui, tenen una part més informàtica, però tenen una part que és bio, que és molt diferent del que teniu els estudiants del GEI o del GIA o del G7 o dels màsters. I alhora el grau en bioinformàtica és completament en anglès, cosa que fa que els estudiants que venen cap a la FIP d'altres universitats, perquè al final la idea és que uns quants de vosaltres marxeu i uns quants de les altres universitats vinguin i al final tot estigui equilibrat. Clar, els que venen, tots voldrien fer assignatures del BBI perquè són en anglès, però no pot ser perquè si no al BBI no hi cabria ningú. I aleshores, en algunes universitats tenim unes places específiques reservades pel BBI. I això ho veureu a la llista de partners. Aleshores, aquestes places extra que estan reservades pel BBI són convenis específics que tenim amb altres universitats i són sempre de més a més de les que ja teníem abans. I simplement el que passa és que quan, no sé, si anem a parlar, si per exemple a Múnich, a TUM, tenim, ara no me'n recordo, però 6 places ordinàries i 2 places de BBI, doncs els estudiants del BBI agafen primer les reservades. I si vosaltres heu demanat una plaça a TUM i per la vostra nota teniu 5 estudiants del BBI davant que volen anar a TUM, aquests us passaran al davant perquè encara sense places reservades ja us haurien passat al davant igualment. És a dir, que el fet que hi hagi aquestes places reservades jo crec que beneficia a tothom. I això, i quan assignem, si la demanda la fa un estudiant BBI, primer li assignem les places reservades al BBI i si no, de les altres. Hi ha destins que només tenen BBI perquè són partners nous només específicament per això. Repeteixo, heu de tenir tota l'obligatorietat aprovada, incloent les complementàries d'especialitat, excepte si el vostre grau té una obligatòria quart, i quan esteu de mobilitat, esteu de mobilitat. Per tant, no podeu matricular assignatures d'aquí. No podeu dir, mira, és que em matriculo d'aquesta i després ja vindré a fer l'examen. No, si esteu de mobilitat i si esteu aquí, esteu aquí. Excepte el mòdul de GEP que es pot fer en mobilitat i l'assignatura de quart del BBI, que em sembla que s'està estudiant la possibilitat de fer-la a distància, però són coses molt excepcionals. Assignatures ordinàries, o les fas aquí, o estàs aquí o estàs en mobilitat, no fem invents. Aleshores, sobre el TFG i el TFM parlo després, i em centro ara més en les assignatures. Quan vosaltres dieu, he mirat aquest destí, aquestes assignatures m'interessen, no heu de buscar assignatures que es diguin iguals que les nostres. O sigui, només heu de buscar
Si, per exemple, el que voleu anar fent és simplement crèdits optatius, que és el que acabareu fent la majoria, heu de buscar assignatures de la universitat de destí que siguin de la vostra branca, és a dir, que siguin coses informàtiques. Normalment són bastant flexibles en el sentit que han de tenir un component informàtic, no cal que siguin exactament iguals que les d'aquí, no cal que hi hagi una assignatura d'aquí equivalent. Poden ser coses, a vegades hi ha coses una mica tangencials a la informàtica, en podem acceptar alguna, però han de ser bàsicament del tema, han de ser del nivell, és a dir, no m'agafeu una assignatura de primer, però si esteu al grau no m'agafeu una assignatura de primer de grau, hauríeu d'agafar una assignatura dels últims cursos. Hi ha molts destins a Europa, de fet hi ha molts destins que com que els vostres graus són de 4 anys i a la resta, a la majoria del món són de 3, normalment si ja teniu 3 anys aprovats us permeten fer assignatures de màster, és a dir, que en molts destins tindreu obertes assignatures de màster, tindreu disponibles assignatures de màster per fer com a optatives. Per tant, han de ser del tema, del nivell i no han de ser coses que hàgiu fet. És a dir, si aquí heu fet introducció a l'enginyeria del software, no feu Introduction to Software Engineering, perquè us diré, mira, és que això... I no m'agafeu cursos molt bàsics de programació. Ara, si trobeu una assignatura que es diu Advanced Topics in Software Engineering, això ho podem començar a considerar. Una mica la regla és aquesta, del nivell, no repetides, i del tema. Que és una mica el que posa allà baix. Mira, allà sí que es veu. Els cursos d'idiomes els podeu fer, però no us acabaran comptant a l'expedient, però podeu, si la universitat d'allà us diu, us ofereix fer un curs de finlandès les primeres setmanes per ubicar-vos una mica, doncs el podeu fer, simplement aquí no el reconeixerem per res. Cursos d'història d'Eslovàquia al segle XV, doncs molt interessant, si voleu fer, ho feu, però no us ho reconeixerem. I això, no assignatures repetides. Si voleu reconèixer complementaris d'especialitat o TAET 2, heu de buscar assignatures que siguin ja més concretes d'aquests temes. Al web tenim penjades totes unes llistes d'assignatures que els responsables d'especialitat o responsable de TAET 2, en Guillem Perarnau, perdó, responsable del G7, en Guillem Perarnau, ja han aprovat com a vàlides. I si la vostra universitat no està allà i no en trobeu, els hi podeu demanar que us n'autoritzin de noves. I després hi ha aquesta cosa petita que posa graus fins a 3 ECTS per quadrimestre. És a dir, el fet de fer mobilitat també dona dret a reconèixer crèdits d'aquests optatius que poden ser per esports, per idiomes, pel que sigui. Aleshores, si marxeu de mobilitat un quadrimestre, si veniu amb tot aprovat o amb la majoria aprovat i ens feu l'aportació al grup de Facebook, us assignem 3 crèdits, això només pels de grau, els de màster no tenen aquests crèdits optatius de més, i si aproveu entre el 50 i el 75% us en donem 2, i si us ha anat molt malament us en donem 1. Per la majoria de gent que ho demana els hi donem els 3. Aleshores, potser és un bon moment per anar un altre cop a la web, per ensenyar-vos on estan les coses. També, sí. No, volia ensenyar sobretot... Si aneu aquí al calendari de mobilitat, mira, aquí teniu la sol·licitud pel SICUE, per qui li interessi, i aquesta d'aquí és la sol·licitud del programa Erasmus+, Amèrica Llatina, Canadà, Taiwan, Xina, Austràlia i les dobles titulacions. Aquí explica com es sol·licita plaça, ja us ho mirareu. Hi ha informació sobre beques que en parlem després. I aquí, on posa oferta de places, aquí hi ha un PDF resum de per cada universitat quantes places semestrals tenim, o quantes places tenim, si són semestrals o són anuals, i requisits diversos, sobre si té places o condicions diverses
si té places reservades pel BBI, si el partner ens demana una nota mínima, si s'hi pot anar a fer el TFG o no, si és només de grau, si és de màster, si és de grau o màster, etc. Per tant, entre la informació que hi ha aquí i la informació que hi ha aquí a Universitats Partners, podeu anar acotant-ho tot plegat. I aquí, on estava? Al web, els primers cops, a la part de mobilitat, un està una mica perdut. Hi ha molta informació, però si a la que remeneu una mica us hi ubicareu. I aquí on parla de la normativa de... Així també us recomano que entreu això d'abans de marxar i us mireu una mica les normatives. És resum del que us he estat dient, de què podeu fer en cada grau. No podeu anar fent 90 crèdits optatius. Hi ha límits al que es pot fer, bàsicament es pot fer un any. Com sol·licitar plaça, com acceptar la plaça, etc. Ja us comento que algú ho ha preguntat també pel formulari. Un cop acabem el període aquest de sol·licituds i cadascú tingui la seva plaça, farem una altra reunió més concreta de tràmits, de quins són tots els tràmits que haig de fer, com es fa el learning, com busco, com haig d'autoritzar signatures, etc. Tot aquest tipus de coses. Però si ho féssim avui seria com massa informació i avui la idea és una mica ajudar-vos a navegar per com arribar fins a l'aplicació. Per tant, en resum, heu de mirar les destinacions que us interessen i sobretot molta informació. Mirar els calendaris. Nosaltres acabem de començar el quadrimestre ara al febrer. Hi ha moltes universitats, per exemple al nord d'Europa, que comencen el segon quadrimestre el 5 de gener. Direu, però el 5 de gener, a priori, jo estic fent exàmens aquí. Doncs això és un problema. I nosaltres no ens dediquem a reorganitzar exàmens. Per tant, heu de pensar en la vostra planificació què és el que va millor. I és la vostra responsabilitat organitzar-vos perquè tot quadri. I si aneu al lloc on el quadrimestre comença a l'abril, o al març, com a Alemanya, doncs sigueu conscients que potser al setembre encara ja tindreu alguna cosa pendent. I que si us voleu titular al juliol, no és bona idea anar d'Erasmus a Alemanya perquè al juliol no tindrem les notes i no us podreu titular. I que hi haurà coses que s'allargaran i que potser hi haurà alguna... Igual haureu d'anar allà a fer algun examen a principi de setembre i les notes no ens arribaran fins al novembre i, com sempre, anirem de bòlit i potser trigarem a passar-les. I si us n'aneu d'Erasmus a un... Per exemple, jo sé que a ETH de Zúrich encara estan fent exàmens finals aquesta setmana. Doncs si heu d'estar... Sé d'un estudiant que se'n va anar abans d'ahir a Zúrich a fer un examen i ha tornat. Sigueu conscients que aquestes coses poden passar. I a vegades hi ha universitats, i és veritat que ETH ho té molt ben muntat i té un sistema d'exàmens a distància per a aquestes situacions, però no totes ho tenen. Aleshores, aquí nosaltres no podem individualment anar mirant tots els destins, totes les casuístiques, sou vosaltres els que us coneixeu la vostra casuística i us heu de muntar el pla. És a dir, en tot cas, el fet de tenir una mobilitat no és motiu per... O sigui, no és causa justificada perquè un professor tingui l'obligació de canviar-vos la data d'un examen, d'un professor d'aquí del GEI. Òbviament, si esteu a l'hospital, sí. Hi ha tota una sèrie de causes justificades, però marxar de mobilitat... Us intentem ajudar sempre en tot el que podem, però a vegades hi ha coses que no es poden fer. Aleshores, mireu-vos, si la universitat on voleu anar comença molt aviat, però té un sistema de vigilància d'exàmens a distància, doncs potser és possible. Però si no el té, és més complicat. Aleshores, us he posat aquí l'algoritme de què estem... O sigui, quin és més o menys el programa que correm per assignar places?
Aleshores, les sol·licituds s'obriran aquest divendres i tanquen el dia 26 i són per mobilitats del 26-27, tant de Q1 com de Q2. Podeu demanar només Q1, només Q2, podeu demanar Q1 i Q2. Fins i tot hi ha qui demana Q1 i després un cop allà trobar una oportunitat d'allargar l'estada, això en principi també és possible. Sí, Q1, Q2 o Q1 més Q2, que és anual. El que no podeu fer és demanar Q1 per un destí i Q2 per un altre, és a dir, és una única opció. Hi haurà una segona assignació de repesca a finals d'aquest curs o a principis de setembre, estem pensant encara quan la fem, que serà només per marxar el Q2 del 26-27. Per si algú s'ha despistat i no ha fet l'application ara o perquè en aquest moment no ho veu clar i més endavant sí, però és una sol·licitud, o sigui, en la repesca és les places que hagin sobrat de l'assignació d'ara. És a dir, que hi ha el que hi ha. Aleshores, en la sol·licitud que la feu per la secretaria ens podeu posar fins a 10 preferències i l'algoritme és molt fàcil. Primer us ordenem tots amb la formuleta que us deia, 75% el vostre expedient ponderat respecte al de la vostra titulació, més el 25% del vostre alfa. I a partir d'aquí, aquí està escrit una mica semiformal, però recorrem tota la llista dels estudiants, des del primer a l'últim, i cada vegada que arribem a un estudiant mirem les seves preferències. La primera preferència que està lliure, li assignem aquella preferència i aquella plaça ja desapareix de la llista, i així successivament. I el que us deia, si l'estudiant és del BBI i en aquella destinació hi ha places BBI reservades, li assignarem primer una plaça reservada. I així, des del primer fins a l'últim, i òbviament el primer es quedarà amb la seva primera preferència i els del final de la llista a vegades mai se sap, perquè al final tenim moltíssimes més places disponibles que estudiants sou i, per tant, jo diria que moltíssima gent acaba amb la primera preferència. Sempre després hi ha... Si demanes coses molt sol·licitades i la teva nota no és de les més altes, doncs potser t'acabes a la tercera o a la quarta. I en el moment en què us assignem una plaça, ens heu de dir si l'agafeu o no l'agafeu. Però agafar-la o no agafar-la és o l'agafo o renuncio a la mobilitat. Heu d'acceptar la plaça, bàsicament. Sou docents, no podem anar fent massa canvis. A vegades aconseguim recol·locar alguna cosa, però compteu que poseu les places realment en l'ordre en què les preferiu. Perquè la primera que us puguem assignar, aquella és la que us assignarem i la que us demanarem que accepteu. I acabarem amb la llista de sol·licituds. Algú ha preguntat, la nota que fem en la repesca, o sigui, quan fem aquesta assignació, la formuleta aquesta del 75-25, la nota que fem servir sempre és la que hi ha en el vostre expedient en aquell moment. Per tant, si ja han entrat per la repesca, si ja estan incorporades les notes del Q2, farem servir les del Q2. I si no estan, doncs farem servir les del Q1. Aleshores, tema pràctiques. Aquí quan estava... Perdoneu. Aquí m'he saltat una mica la part del TFG o del TFM. El TFG i el TFM també es pot fer en una estada acadèmica. I això després ja ho comentaré més després. Bàsicament, però aleshores bàsicament heu de comprovar que en aquella universitat es permet, perquè no totes es permet, i us haureu de buscar la vida buscant un director, buscant tema, etc. Una mica el mateix que aquí, que us heu de buscar la vida buscant el director. Però es pot fer l'estada acadèmica. Si feu un TFG dins l'estada acadèmica, us avaluaran a destí amb les normes de destí i a nosaltres ens arribarà una nota i aquella nota la posarem a l'expedient i us demanarem també la memòria del TFG o del TFM
i que sigui més o menys de memòria amb uns estàndards anàlegs als estàndards que tenim aquí. Si allà al TFG és suficient escriure 15 pàgines en tipus article de revista, doncs igual us demanarem que ho reconvertiu una mica en quelcom que estigui una mica més estructurat com els TFGs d'aquí. O sigui, res que us costi una infinitud, però sí que quedi constància documental de que heu fet un treball de característiques similars als que fem aquí. Aleshores, estades en pràctiques són una altra història, també estan obertes per tothom i són una mica com les pràctiques que podeu fer com a pràctiques curriculars aquí, que us heu de buscar vosaltres la vida, o l'oportunitat. Us heu de buscar on fer-les i amb qui fer-les. I a vegades passa que esteu de mobilitat en un quadrimestre en un destí i de cop, un cop esteu allà, us surten oportunitats de fer pràctiques allà. Això a vegades passa. O hi ha gent que se les busca des d'aquí. A la pàgina web també tenim una llista d'alguns centres que sabem que ofereixen pràctiques. Hi ha també algunes ofertes de pràctiques que han posat professors de la FIP que tenen contactes amb altres universitats. Aleshores, allà és un lloc on començar a buscar. Les pràctiques no és quelcom que hàgiu de demanar en un moment donat de l'any. És a dir, en el moment, si vosaltres trobeu de fer pràctiques, jo recomano, o sigui, pràctiques internacionals, tan bon punt les tingueu, ens aviseu. Ei, he trobat aquestes pràctiques per on sigui. I si us n'aneu a fer pràctiques, de nou, us n'aneu a fer pràctiques. No podeu fer pràctiques i assignatures aquí. Si esteu fent pràctiques, no podeu fer assignatures d'allà. És a dir, són coses diferents. Si és una estada en pràctiques, és una estada en pràctiques. Si és una estada d'estudis, és una estada d'estudis. I les pràctiques també tenen la possibilitat de beques Erasmus, però de nou de les beques us dono detalls després. Normalment els estudiants que van en pràctiques o reconeixen crèdits optatius, s'ha de comptar les hores que feu, s'ha de veure que tot quadri, i alguns també que aprofiten les pràctiques per fer el TFG i el TFM si fan suficients hores. I si feu el TFG o el TFM en pràctiques, com que és en pràctiques, la defensa l'heu de fer aquí. Per tant, hauríeu de matricular el TFG o el TFM aquí i al final, en el període de defensa que coincideixi després del final de la vostra estada, fer aquí la defensa del TFG i del TFM. De cara a fer el TFG i el TFM en pràctiques o en estudis, quasi la diferència principal és això. Si són estudis, l'avaluen allà i nosaltres confiem en el mètode d'avaluació del partner. Si és en pràctiques, l'avaluem aquí. Aleshores, no sé si entra. Entro un moment al web de la FIP per ensenyar-vos on estan les pràctiques, però és fàcil. Outgoing, sempre, o sigui, incoming us en podeu oblidar. Dobles subtitulacions, si us interessa, sí, i si no també us en podeu oblidar. I aquí on posa estades a empreses pràctiques, hi ha uns quants links de possibilitats. No us asseguro que estiguin superactualitzats, perquè mantenir tot això actualitzat costa molt i a vegades hi ha una oferta que ens ha passat una vegada a un professor, però després no ha continuat. Però aquí hi ha links per començar a explorar. Aquí hi ha pràctiques en universitats. Exacte. I no sé quines estaven aquí. Per exemple, aquestes de l'Àquila. Aquí? Això, per qui vulgui Suïssa, aquí en teniu unes quantes. N'hi ha una mica per tot arreu. Comenceu a remenar i a partir d'aquí o del que pugueu trobar
pel vostre compte, doncs es poden trobar oportunitats. De nou, és una mica com... És que volia obrir aquest de l'Aquila, però no sé per què no me l'ha obert. Ja. A veure... Ai, no me'ls obre. Ah, sí, aquest sí. Bueno, aquest és el de la Brie d'Amsterdam. Aquí hi ha uns quants projectes que ens va passar el professor Silverio Martínez d'ESI, que també podeu mirar en què consisteixen, si necessiteu... Bueno, aquí està el seu contacte, per tant... Si us interessa el tema pràctiques, us recomano que a partir d'aquí comenceu a remenar, comenceu a buscar i mireu què és el que us sembla més adient. Aquí teníem pràctiques i una mica com a resum de TFG-TFM, és a dir, el TFG o el TFM es pot fer en estudis, es pot fer en pràctiques. Si el feu en estudis, que és el que posa aquí, heu de saber si a la destinació és possible, i això en l'Excel aquell que us he dit que hi havia una taula amb totes les condicions, allà està posat. I després, heu de ser vosaltres el que contacteu els professors, els que trobeu el tema, que trobeu el director. Una cosa important que posa això de be sure about the number of ECTS awarded. És a dir, dins de la pròpia FIB, no tots els graus tenen el TFG de 18, n'hi ha de 18, n'hi ha de 24. Dins de la FIB, els màsters n'hi ha de 30. Us heu d'assegurar el TFG en aquell destí de quants crèdits és. I si és de menys del que és aquí, de menys però no excessivament menys, a vegades acceptem que el feu igualment, però necessitem confirmació del director de destí de que la feina que fareu serà equivalent al que necessitem nosaltres. És a dir, si allà ofereixen si ofereixen un TFG de 20 i vosaltres necessiteu 24, necessitem que el director sàpiga que us ha de fer treballar per 24. I necessitarem després un assessment, o sigui, una carta o un formulari emplenat del director dient això, que heu treballat per 24, etc. Perquè en les notes que ens sortirà a nosaltres sortirà un TFG de 20 i un TFG de 20 no el podem reconèixer per un de 24. Si tenim aquest assessment, sí. En canvi, si el feu en pràctiques, normalment com que la durada de les pràctiques, les hores de les pràctiques ja s'adapten al TFG, doncs és més fàcil, després la defensa és aquí, també ho facilita tot més. Però això, TFG i TFM hi ha una part que us heu d'espavilar molt, però hi ha molts companys vostres que ho fan perquè al final tots sabeu espavilar-vos molt bé. I finalment havia posat alguna transparència sobre beques, que no sé fins a quin punt dir-li beques o dir-li petites ajudes, perquè malauradament el tema cada cop està més complicat. Aleshores, hi ha beques tant per les estades acadèmiques com per les estades en pràctiques. Però no sé si és que cada cop hi ha menys diners o hi ha els mateixos diners però cada cop sou més. Però us explico una mica el que hi ha. És a dir, hi ha per les estades acadèmiques hi ha les beques Erasmus+, per destins de la Unió Europea, i aquestes, de fet, no cal ni demanar-les, com s'adjudiquen mig automàticament un cop teniu les estades creades, les de la Unió Europea, i el màxim que intenten que arribi a tothom, i això fa que financien com a molt 4 mesos cadascú i cada vegada estan donant menys diners. És a dir, que hi ha un ajut, però jo diria que en cap cas suficient per tota l'estada i per cobrir totes les despeses. Fora del que és la Unió Europea, el govern suís té unes beques pròpies, però aquest any ens van escriure de Lausanne, de l'EPFL de Lausanne, dient que el govern suís també havia retallat les seves beques pròpies. O sigui, té beques pròpies per a estudiants que van a Suïssa. Ens va dir que les havia retallat
i que no podien garantir que tothom en tingués, que intentarien mantenir les del Q1, però van dir això, que les del Q1 sí, però que les del Q2 no ho tenien clar, i que ja ens anirien dient. Ens han dit això d'EPFL, d'ETH, de Zurich o d'altres universitats suïsses, no ens han dit res, però suposem que si és una decisió del govern suís, doncs afectarà a tothom. Fora de Suïssa, amb alguns dels destins, de fet amb força dels destins que tenim fora de la Unió Europea, tenim signats els acords aquests que es diuen Erasmus K131 TPNAP, això vol dir tercers països no associats al programa, que són també ajudes tipus Erasmus per la mobilitat, però aquestes ja no estan garantides que n'hi hagi per tothom. Hi ha uns fons limitats que normalment s'esgoten al primer quadrimestre i que a vegades no donen ni per tot el primer quadrimestre i aleshores se'ls assignen per nota. I hi ha bastants partners nostres amb els que tenim signat aquest acord i que per tant queden inclosos dins d'aquest paraigua, com l'RMIT d'Austràlia és un d'ells, per exemple. I en el moment de fer la sol·licitud, via la secretaria ja us surt. Si us surt que l'acord és K131 TPNAP, és que teniu dret a aquest acord. Si us posa coses genèriques com UPCMON, molt bonic, però això no entra dins dels TPNAPs. Després hi ha altres beques que no són de l'òrbita Erasmus. Hi ha les beques del Santander que tenen un deadline molt justet, però que dona temps, perquè finals de febrer espero quasi ja haurem resolt, i que també tampoc és que siguin moltes, però si algú pot aconseguir alguna estan bé. N'hi ha per estades Erasmus i per estades no Erasmus, i em sembla que d'aquestes n'hi ha algunes de reservades per persones amb dificultats socioeconòmiques o necessitats educatives. N'hi ha algunes, però potser és una d'aquestes, però alguna cosa hi ha. I després hi ha les beques Movin de la Generalitat, que també són beques per qualsevol que faci una estada. Aquestes normalment les convoquen a la tardor, o sigui que ara no us n'heu de preocupar i quan tingueu l'estada ja us en preocupareu, però si us voleu preocupar d'alguna cosa, la beca de la Generalitat demana explícitament un certificat oficial d'idioma. Per tant, si no teniu un certificat oficial d'idioma, no la podreu demanar. Per tant, aprofiteu els propers mesos per treure'ls si voleu intentar una beca d'aquestes Movint. I ara que parlo de certificats d'idioma, la majoria d'universitats demanen certificats d'idioma perquè aneu allà, quan es classes en anglès. Hi ha algunes que demanen explícitament un certificat, hi ha d'altres que a vegades accepten si els fem una carta a nosaltres. Però és molt més fàcil si teniu un certificat, un B1, B2 d'anglès, els B2 d'anglès és el més comú. I per les pràctiques, també hi ha un Erasmus Pràctiques, però de nou també són fons limitats i a mesura que va passant l'any es van esgotant. Per tant, és com tot. Si t'interessen pràctiques, doncs as soon as possible. Quan més aviat estiguin les pràctiques entrades al sistema, més possibilitats tindreu. No sé si m'he deixat alguna cosa important que hauria de dir. Us deixo els nostres contactes, que segurament ja els coneixeu. Si teniu dubtes, remeneu primer una estona pel web i si allò no queda clar al web, aleshores ens escriviu. I ara obrirem un torn de preguntes per si hi ha preguntes que no hem resolt encara. No, crec que... És que tinc aquí la llista de tot el que heu preguntat en el formulari, però jo crec que la majoria de coses... És veritat, hi havia alguns que preguntàveu si podeu fer assignatures d'Erasmus si heu acabat tots els crèdits del grau. Doncs no, perquè si heu acabat tots els crèdits, heu acabat tots els crèdits. I si us queden molt pocs crèdits, diguem menys de 12,
creiem que un quadrimestre d'estada acadèmica potser no és el que necessiteu en aquell moment. O sigui, quan un va fer una estada acadèmica és per fer unes quantes assignatures. Ja sabem que l'Erasmus és molt més que la part acadèmica, però al final la part acadèmica és la justificació de tot plegat. Per tant, jo us recomanaria deixar-vos com a mínim 12 crèdits, a part de que si feu pocs crèdits tindreu menys dret a beques. Que això és una altra. Sí, jo crec que més o menys la majoria de coses que hi havia per aquí les hem comentat, però si falta alguna podem baixar els micros i parlar una mica. Bueno, mira, us deixo aquesta, que abans no l'havia posat. És una altra captura d'estudiants contentes d'haver anat de mobilitat. Elles van anar a Xile. Hi ha alguna pregunta que ens hàgim deixat? Baixem a baix o què? Sí, la meva pregunta era sobre els crèdits a diferents universitats que potser compten diferent. Llavors, hem de comprovar que sigui equivalents a 30 crèdits en hores d'aquí o com hem de fer això? O sigui, estàs parlant de, per exemple, quan vas a una universitat que no està a l'òrbita ECTS, no? Sí. Aleshores, per cada universitat hi ha com una equivalència. En moltes, com que hi ha altres companys teus que hi han anat, ja les sabem. Ara no me la sé de memòria, però em sembla, no sé. Taiwan no sé si és un crèdit local, són 2 dels nostres. Sí, és a dir, la majoria tenen una equivalència a hores, llavors hem de mirar que siguin les mateixes hores, no? Sí, o sigui, hi ha algunes que ja et direm, un crèdit d'aquí són tants d'aquí. I si és un destí que no ho sabem, doncs ho farem a toc necessari. Aleshores, si tu necessites fer 24 crèdits, doncs ja mires que si 24 aquí, doncs allà són 15, doncs fas 15 d'allà. Sí, però i hem de fer 30 crèdits equivalents al d'aquí o podem fer potser 25? Pots fer menys, pots fer els que a tu t'interessi, a mínim 20 diria per tenir dret a beca. Mínim 20, però si tu t'interessa fer-ne 27, en fas 27, no cal que siguin 30. Vale, perfecte. Llavors, sobre la matrícula, quan ens matriculem aquí a la FIP, de quants crèdits són o com va això? Sí, si te'n vas de mobilitat, doncs ja et prepararan la matrícula perquè et surti exactament el que toca. O sigui, si tu ens has dit, planarem el Learning Agreement, que és el contracte que diu jo aniré a fer aquestes assignatures que valen tants crèdits i els reconeixeré aquí. Doncs si eren 24 et preparen una matrícula de 24 optatius en mobilitat. I si supera una mica o si, no sé. Què vols dir si supera? Per exemple, si em queden 30 i són 31 crèdits, passa alguna cosa? Són 31. Sí. O sigui, si tu necessites només 30, si alguna no dic bé em corregeixes. Si necessites només 30 i allà per la casuística de les assignatures n'has de fer 32, pots matricular-ne només 30 i et reconeixerem els 32 que tinguin millor nota. I també pots matricular 32, suposo. Vale. La idea és que quan marxeu de mobilitat tampoc us carregueu molt de crèdits, no? Vull dir que aneu a disfrutar una mica de l'experiència, per tant, aconsellem entre 24 i 30 com a molt. Sí que és possible que aquí matriculis 24 i a destí et diguin no, aquí has de matricular 30. Tu allà pots matricular 30, però tu aquí matricularàs i pagaràs 24, que és el que necessites o el que tu vols matricular. Sí, i entenc que si fem el TFG allà podem fer com assignatures, no? També. O sigui, si és un TFG acadèmic. Sí, com aquí, no? Sí, vale. I si és un TFG en pràctiques, com va això de la matrícula? Com la matrícula?
Sí. Com van els crèdits? El TFG en pràctiques significa que tu t'has buscat una empresa o un Sí. laboratori d'investigació en una universitat, has acordat amb ells fer un training agreement on s'explicarà el tipus de projecte que faràs, les skills que aconseguiràs i tota la història, i has de fer la inscripció pel racó a modalitat D i buscar-te un ponent aquí, perquè la defensa es farà aquí, per tant necessites un ponent aquí. I ja està. Vull dir, tu fas la memòria com un TFG fet aquí, simplement que el que és la investigació, la recerca i tot el redactat el faràs fora. Vale, Però vale. fas la defensa i ja està, no hi ha més. I matricules quan toca del que és el projecte. Vale. Llavors entenc que, per exemple, si fem això, en aquell quadri només podem fer com els 18 crèdits del TFG, no? Si fas en pràctica, sí. Pots fer els 18 o els 18 més 12 amb una càrrega equivalent a 30 CTS. Els 12 de pràctiques em refereixo. Ah, vale, pràctiques, o sigui, Si tot tu de vas a fer una pràctiques. estada en pràctiques amb una empresa o un laboratori d'investigació, pots acordar en funció de les hores a la setmana i el temps que vagis a estar, doncs que faràs el TFG, que són els 18, i els 12 crèdits de pràctiques. Vale? I a la tornada tu fas la defensa del projecte i a la nota de les pràctiques serà la nota que tu treguis al projecte. Vale, perfecte. Gràcies. Si al Q2 abans de marxar d'Erasmus se'm convalidarà una assignatura obligatòria però encara no se sap si es convalidarà o no, em puc aplicar? Sí, Sí, una obligatòria convalidable. tens una obligatòria amb un 4 i Sí. alguna que esperes que quan tanquis el bloc te la Sí? compensin. Sí, sí. Si tu confies que el dia de marxar estarà tot aprovat, o sigui, nosaltres quan apliqueu, crec que no comprovem si esteu en... Les compensables és quan es tanca el bloc, llavors no sé si parles de les obligatòries comunes o de les obligatòries d'especialitat. Les obligatòries... Les comunes. Les comunes llavors sí que ho sabràs abans de marxar. Sí. En principi, si has tancat el bloc i ja ho saps, Vale. si saps que has suspès llavors ens avises. Ok. I llavors mirem a veure si pot marxar o no pot marxar. Si es tracta de les obligatòries d'especialitat, aquestes, les compensables, no s'avaluen fins que no es tanca tot el bloc sencer, TFG inclòs. Sí. Per tant, no ho sabràs. Aquesta te n'hauràs de marxar amb ella compensable i confiar que te la compensin, o si quan tornes no te l'han compensat, l'hauràs de fer. Vale. Jo tinc una pregunta sobre dates límits, per dir abans. Si jo vull ara mirar el TFG en pràctiques i tot, hi ha una data límit, també l'Erasmus. És que vaig veure que hi ha ficat Erasmus que comença el 13 i s'acaba el 26, el TFG és el mateix? O sigui, el del 13 al 26 són per les estades acadèmiques. Les estades en pràctiques estan com obertes tot l'any. El que passa és que si vols ser elegible per la beca Erasmus Plus Pràctiques, hi ha un calendari d'actuació que no s'ha publicat de cara al curs que ve, però que aquest any han anat que com a mínim tenies que tenir tancat tot, és a dir, el training agreement signat, pujat el número de seguretat social a la secretaria i tot això, doncs mínim un mes i mig abans de començar les pràctiques. Cura't en salut i tinga'l 2 abans. Més que res perquè si no, més que res perquè posarà, seràs elegible si comences a partir d'aquesta data. Si treus que el training agreement el tindràs més tard, llavors has de començar més tard. És per ser elegible per beca. Si t'és igual la beca, llavors, perquè tu pactes amb l'empresa un salari, sí que és veritat que també es pot pactar un salari i a més ser elegible per beca. O sigui, les dues coses són compatibles també. A cada universitat s'ha de matricular un mínim de crèdits, no? De destí. O sigui, si jo, per exemple, avui he de matricular menys crèdits del que és el mínim, com es fa? He comentat a la companya. O sigui, tu aquí mires quants crèdits necessites. 20, 18, 24. Si vols ser elegible per beca, mínim 20, excepte que quedin els 12 últims crèdits per acabar la carrera. TFG inclòs. Tu pots matricular aquí, el que t'he dit, 18, 20, 24, 30, i a destí que et diguin que tu has de matricular ja 30. Tu matricules allà 30, però amb la tranquil·litat de que tu només necessitaràs 24 aquí, el que hagis matriculat, i que els altres que no estiguin aprovats no es passaran al teu expedient. O sigui, matriculo les que he de matricular, però... Tu aquí has de matricular una cosa i allà has de matricular en principi el mateix o el mínim que et demanin, el que hagis acordat a l'agreement.
La gestió de la matrícula la farem per l'e-secretaria i el pagament de la matrícula és amb el preu d'aquí, no del lloc de destí. I si tinc beques quan faig la matrícula aquí normalment de Ministeri o Equitat, aquestes no se'm donaran, no, si vaig d'Erasmus? Perdona? Que sí? O sigui, si jo vaig d'Erasmus faré la matrícula i pagaré els crèdits d'aquí de la UPC, Sí. amb aquest preu. Aleshores, si puc optar a les beques del Ministeri i Equitat igualment? Sí, no té res a Vale, veure. vale. Sí. El tema aquest de matrícules i gestió tot farem a la propera reunió, que ja un cop tingueu plaça us convocarem per explicar tot el procés. A part que us bombardejaré contínuament amb e-mails, amb informació que després no llegireu i en tornareu a preguntar, però bueno. Tema Learning Agreement, si jo vull convalidar una assignatura d'aquí de crèdits optatius, ha de ser molt similar també al temari que es donem aquesta assignatura amb la que vols fer fora? O no cal que sigui com... Sí, els optatius van en una bossa a part. O sigui, si són optatius genèrics, qualsevol cosa que sigui del tema i del nivell i que no hagis fet abans, serveix. I tu matricularàs una bossa d'optatius. Però tu necessites que sigui molt més similar una assignatura que sigui complementària d'especialitat que no pas una que sigui de crèdits optatius. Exacte, o sigui, una complementària d'especialitat, necessito que el responsable de la teva especialitat m'hagi signat que aquella assignatura està bé per una complementària d'especialitat. Però si és una optativa genèrica, la FIP confia en el meu criteri i ja està. Sí, que si tu, per exemple, t'inscrius per fer una estança acadèmica i després potser aconsegueixes pràctiques a algun lloc, podries arribar a renunciar a l'estança acadèmica i fer l'estança de pràctiques, si la aconsegueixes després? Suposo que sí. I la idea, i per què no fas les dues coses? Ja, però dic per si hi ha poc temps, per exemple, no perdre la data d'ara que tenim del 13 al 26, no? Espera, replanteja de nou la pregunta. O sigui, tu demanes plaça ara? Demano plaça a una estança acadèmica per si no aconsegueixo cap pràctica i després si aconsegueixo pràctiques llavors renuncio a l'estança acadèmica. Però l'estança acadèmica llavors la tens pensada per fer TFG? O és per fer assignatures? No, per fer assignatures seria. Ho dic perquè l'estança en pràctiques només te reportarà 12 crèdits optatius si no els has reconegut ja o el TFG. Per tant, quedaran assignatures. Per això et dic, la meva proposta és agafar l'estada acadèmica... Pots fer les dues coses. Claro. Agafa l'estada acadèmica i un cop estàs allà, o si en paral·lel has trobat les pràctiques, acordes un cop acabis l'estada, començar l'estada en pràctiques. O sigui, a solapades no les pots fer... No les puc fer a la vegada, però les puc fer després. Però les pots fer a posteriori. I llavors acordar reconèixer els 12 crèdits de pràctiques o bé només TFG i el pas de la tornada. Ho dic perquè molts estudiants cada cop opten més per aquesta opció. Perquè un cop estan fora troben moltes opcions. Clar, perquè quan estàs allà és més fàcil. Hi ha contactes amb els profes, amb l'empresa... Amb el TFG es podria fer el mateix, dic, de quedar-te allà i fer-lo. Vale, merci. I sobretot, si algú passa que té una estada acadèmica assignada i al final, per motius que siguin, no la fa, sisplau, aviseu-nos, perquè si no, a vegades us perseguim amb els documents i un dia us desperteu i dieu no, si ja fa mesos que vaig decidir que no anava. Doncs avisa. Jo voldria preguntar al respecte de fer assignatures i pràctiques al mateix temps. Es podria o al mateix temps no. One after the other, sí. Simultàniament o una cosa o l'altra. Ni extracurricular ni res, no. D'acord. Era això. Sí. ¿Y el TFG con una asignatura optativa tampoco se podría o sí? Si es académica, sí. O sea, si es el TFG en una estancia académica, sí. Vale. Si es una estancia en prácticas, no. Vale. En mi caso es una pregunta específica para el MIRI, el máster. En la En la página decía que mínimo un cuatrimestre para poder aplicar a la movilidad,
pero acá veo que dice todas las obligatorias. Entonces, en el caso del máster, ¿cómo sería? Claro. ¿Tú cuándo empezaste el MIRI? ¿Ahora? O... Sí, este es el primer semestre, cuatrimestre. ¿En septiembre o ahora en...? No, ahora en... Acabas de empezar el Sí. MIRI. Vale. Claro, entonces tú podrías... O sea, tú en el momento de... ¿Y qué especialidad estás haciendo? Redes y sistemas distribuidos. Vale. Sí, o sea, una opción es que... Claro, o sea, tú no podrías marchar hasta el Q2 del año que viene, ¿no? Porque necesitas tener aprobado toda la obligatoriedad de tu máster o como mínimo haber hecho los 2 primeros cuatrimestres. Ok, o sea, en esta misma fecha, en el año siguiente... Claro, pero para el año que viene, o sea, en estas mismas fechas, para el año que viene, podrías pedirnos irte tu 4º cuatrimestre. Ok. Y en la repesca, que va a ser en verano, podrías pedirnos para irte dentro de un año, porque ya habrás hecho 2 cuatrimestres enteros del MIRI. Bueno. Bueno, habrá hecho 1, pero cuando marches habrás hecho 2. Claro, pero, o sea, mi pregunta sería, ¿puedo solicitarlo en mitad de año para el año 2027? Ah, ok. Ok. La última consulta, ¿importa que el máster sea part-time o...? Okay. Claro, o sea, estás part-time. Sí. Claro, entonces se te multiplica todo casi por 2. Porque, o sea, en el momento de irte tienes que tener la obligatoriedad aprobada, aunque en tu especialidad hay una asignatura que baila porque a veces está en un cuatrimestre que no toca. Pero digamos que tienes que tener el grueso de la obligatoriedad aprobada. Entonces tú calcula cuándo vas a tener ese grueso y a partir de allí mira cuál es el momento para hacer la application que toca para ese cuatrimestre. Gracias. De nada. Ya de venir alguna. Mi pregunta sobre el tema de las prácticas, si quieres hacer práctica y Erasmus a la vez, imagínate que va a un laboratorio y el investigador principal te dice las fechas que les cuadran a él. ¿Qué pasaría si se solapa con el Erasmus? Si se solapa con el Erasmus, malamente, ¿no? Entonces, si termina el Erasmus a finales de enero y te dice empezar las prácticas a principios de enero, tendrías que decirle de extenderlo un poco más, hacerlo más tarde. Claro. Mira, yo acabo el día 5 de enero, puedo empezar el día 6. Vale. O sea, no puedes solapar una estancia estudios con una estancia práctica. ¿Y la estancia de prácticas mínimas cuál es? Porque si vas a hacer también trabajo de fin de grado. Pues hay que contar las horas, ¿no? Claro, pero en junio así tienes que entregar el TFG aquí. Entonces tienes que hacer un... Tienes que mirar cuántas horas necesitas, cuántas horas trabajarás a la semana y por semanas cuando acabas los créditos, o sea, las horas necesarias. En el JEI cuenta que son 15 CTS, porque está JEP que lo tienes que hacer a distancia igualmente. Son 3 créditos de JEP. ¿No eres del JEI? No, de bioinformática. De bioinformática. Pues tú sois 24 CTS. Pues 24 por 25 matricula, o sea, calcula, y serán las horas que necesitas desde que inicias el contrato de práctica hasta que finalizas. Es decir, que si estás restringido a una franja de tiempo muy pequeña, no podrías hacer las Claro, prácticas. si vas a hacer 2 meses y medio, no te da. Entiendo, vale. Tienes que mirar esto, pero también tienes, si lo dices por el tema de la convocatoria, que las prácticas te salen más tarde y si que tengo la defensa en junio y no llego, sí, pues coge el periodo extraordinario de defensa, que es en octubre. Vale. ¿Vale? O sea, en vez de defender en junio, pues te lo tomas con calma, empiezas las prácticas y, oye, si no, evidentemente viene agosto por medio, octubre, lo que sea, tú en octubre sabes que puedes defender. Vale. ¿Vale? O sea que en vez de titularte
en julio, pues se titulas en octubre. De todas maneras, los actos de graduación siempre van a posteriori una vez se han hecho las defensas en periodo ordinario o extraordinario. ¿Vale? Claro que si quieres hacer máster o algo así, tienes que tenerlo. Depende, si es el máster en la UPC, normalmente son conscientes de esta situación y te dejan matricular sabiendo que hay unas tienes que todavía defender. Ok, gracias. ¿Vale? Pues así, hay que mirar el calendario y ver cómo se adapta a tu situación y qué te sale más a cuenta. Si defender en octubre pero haber hecho esas prácticas o me interesa más terminar antes. Es ese equilibrio que cada uno tiene que encontrar el suyo. Jo tinc una pregunta que vaig mirar la sessió informativa, hi havia una presentació i fica aquí ofertes després del TFG. No? Les de... La fica Bari, Salern... Això està actualitzat? La de Bari continua estant? Sí. No sé, Salerno Tartu, no em sona. Estònia... I això són ofertes? Aquestes estan... Bueno, sí, les estàvem intentant obrir abans. Són les del Silverio, sí, sí. Vale. Silverio només ens ha passat la de Bari. No, Bari, Amsterdam i l'Àquila. I una empresa a Alemanya. Estan penjades a la part d'estades en pràctiques. Okay. Vale. Vale. Bueno, aquesta és la de l'any passat. Però a que la web està tot actualitzat. No? Bueno, està el millor que podem, però fem el que podem. Okay. I això són en TFG en pràctiques, no? Vale. O sigui, si allà posa un contacte d'un professor, el primer que jo faria és escriure-li al professor. Dient, he vist aquesta oferta, encara està en peu i potser aquesta no, però una semblant. Jo el que volia dir sobre les assignatures que he comentat abans, la idea de l'Erasmus és que feu coses diferents també. O sigui, que no us encasilleu molt també només amb computer science, sinó que podeu fer alguna cosa de management, vull dir, tot això ho revisarà l'Anna, però que la idea és que podeu fer coses que no tingueu aquí en el llistat d'assignatures de la FIP. O sigui, no és que aquí hi ha GCC i vull fer la mateixa assignatura, no, feu coses diferents, amplieu coneixements, que d'això es tracta l'Erasmus. Volies alguna més? No pensava preguntar-ho abans, però no m'ha quedat, potser ho heu dit, però no m'ha quedat clar, que si fas el TFG amb estança acadèmica, ho has de dir ara, no? Ho has de dir en el termini aquest del 13 al 26. Ho has de mirar ara el llistat de l'oferta de places, que hi ha un Excel, un PDF ara, i mires quines universitats tenim posades que sí que deixen fer el projecte. Fer el TFG, ja. Llavors, això vol dir que permeten fer estada acadèmica. Hi ha observacions i algunes que diuen només es pot fer en estada en pràctiques. Llavors no demanis la plaça per aquí, sinó que tu contactes i fas les pràctiques. Hi ha altres llocs que posa interrogant, perquè no sabem si es pot fer, deixen, no deixen, perquè hi ha universitats que ens hem trobat algun cas que hem posat que sí, l'estudiant ha contactat i al final no hi havia prous professors per fer-se encàrrec dels estudiants d'intercanvi que volien fer el projecte i s'han quedat sense poder fer el projecte allà. Han hagut de canviar de destinació a posteriori. O sigui que l'ideal és que pugueu preguntar i informar-vos abans de fer la selecció. Ara sé que es va molt just, però bueno, les que us posin que sí, tireu, si us interessa, apliqueu per aquestes i les altres, si us contesten ràpid, teniu la informació. Teniu també en compte que hi ha universitats que si voleu fer el TFG us demanen que l'estada sigui anual, el cas de la TUM. Us demanen que el primer quatrimestre feu assignatures i que comenceu ja a buscar professor des de llavors, perquè és difícil trobar professor així de primeres. Llavors us donen marge de, un cop estàs aquí, parles amb aquest profe, l'altre, t'informes bé i llavors per això aquests demanen estada anual. Vale. I has d'aconseguir professor, si és acadèmic has d'aconseguir professor allà i si és en pràctiques l'has d'aconseguir aquí, o com era exactament? Bueno, si és en pràctiques has d'aconseguir un ponent aquí i un supervisor a l'empresa on estiguis. Clar, t'ha de portar algú d'allà. Aquí la persona referent serà més que res que t'ajudi a l'hora d'ajustar-te a la normativa per poder fer la defensa. D'acord, merci. Pels estudiants de bioinformàtica, entenc que si el conveni el teniu fet, per exemple, amb la facultat d'informàtica, jo puc mirar, apuntar-me assignatures d'altres facultats d'aquella uni o com va la cosa? En plan tipus de facultat, jo que sé, la biologia o no sé què, d'aquella universitat. Això depèn molt de la facultat. Perquè, per exemple, si a nosaltres ens ve, si fos la situació al revés, que ens ve un estudiant a la FIP que diu vull fer assignatures de mates,
potser li podríem deixar fer una, però li demanaríem que el gruix el fes a la FIP. Aleshores, hi ha universitats que funcionen d'una manera molt centralitzada, que tu tens tota l'oferta de la universitat, i altres que funcionen molt descentralitzada, que si tu apliques a aquesta escola és per fer coses només en aquesta escola i com a molt et deixaran fer una miqueta més si hi ha places, si no sé. Aleshores t'has de mirar una per una. Per exemple, al KTH, les places de bioinformàtica van a una altra escola, amb l'escola d'enginyeria química i no sé què més, i life sciences, i en canvi les d'informàtica van amb la d'informàtica. Que tu pot ser que t'interessin fer coses d'informàtica, aleshores aniries a una o aniries a l'altra. Hi ha moltes facultats d'informàtica que tenen... Jo veig, quan venen els alumnes amb les notes, jo veig que hi ha molts que han fet coses que són, no tot una mica bio, però han fet alguna assignatura més bio o més mèdica. Aleshores, vosaltres sí que als primers us toca fer molta recerca i trobar els llocs aquells que són més adients. Nosaltres hem buscat alguns que amb els partners que ja teníem intentar ampliar una mica l'oferta. Llavors aquestes universitats que tens com places reservades, entenc que tenen més opcions de biologia o no té per què? Sí. Vale. Vol dir que tenen oferta en bioinformàtica. Sí, perquè són els que els hi deixem que els seus estudiants vinguin d'Erasmus al BBI.